La situació epidemiològica al Ripollès segueix greu. L'índex de rebrot creix respecte als valors de la passada setmana i el sector sanitari de la comarca es mostra preocupat al no poder elaborar un traçat clar sobre l'expansió del virus al Ripollès. Hi ha diversos focus, o sigui, no ho tenim massa clar, aquí hi ha aquesta fàbrica, aquí, aquest cas amb aquestes escoles, aquí, o sigui, és bastant difícil de fer-se una idea de com està evolucionant aquesta malaltia. L'augment de casos positius ha comportat la decisió d'ampliar la prohibició de les visites externes a l'Hospital de Campdevànol per intentar frenar l'evolució de la malaltia dins i fora del centre. És veritat que un malalt que estigui afectat d'una infecció per Covid també és inhumà que no pugui estar acompanyat per un familiar. És inhumà, però és el que tenim que fer. El sector demana a la població seguir amb les mesures implantades des de Sanitat perquè la situació millori. Fem bondat perquè això és un tema que va en sèrio. I la gent a mi em sembla que no se l'està prenent en sèrio. Seguir les mesures és primordial en un moment com el que es viu actualment i el director gerent del centre creu que la decisió per part del govern sobre la implementació de les fases de desescalada és precipitada. Jo no veig que això tingui visos de millora. Diu, ara relaxarem les mesures. Bueno, espera't. El Ripollès segueix com una de les comarques de Catalunya amb una situació greu i en números vermells. Els casos positius segueixen en augment i es demana complir totes les mesures per frenar l'expansió del virus a la comarca.